El passat dissabte, la Via Júlia es va omplir de color i reivindicació durant la tradicional Rua de Carnaval. La celebració no només va destacar per les disfresses i les comparses, sinó també per la integració de demandes socials de la comunitat. Diverses associacions veïnals van aprofitar l'ocasió per visibilitzar les seves peticions. Entre les principals reivindicacions hi havia l'exigència de lloguers dignes, la millora i obertura d'un casal per a persones grans, la construcció de piscines públiques i la gestió de la massificació turística a la perifèria. L'esdeveniment va comptar amb la participació de nombroses comparses que, a més de lluir disfresses creatives, portaven pancartes i lemes relacionats amb les problemàtiques. La comunitat es va unir en un ambient festiu, demostrant que la tradició i la reivindicació poden anar de la mà.